El setmanari patrocina Redacció Berga. Brutícia, deixalles i, en alguns casos, destrosses. Aquest és el resultat de la presència d'individus a l'interior d'alguns dels immobles abandonats del barri vell de Berga. El fenomen s'ha agreujat durant els mesos d'estiu i ha aixecat preocupació entre els veïns, els quals s'han vist obligats a prendre mesures per evitar l'accés de desconeguts a aquests habitatges de forma massiva. Les actuacions s'han centrat en obstruir portes i finestres, moltes d'elles fetes malbé, per evitar l'accés als desconeguts. També s'han fet actuacions puntuals de neteja per evitar problemes de salubritat o incidents. De moment es constata que l'entrada als pisos és temporal per estar-s'hi uns dies o fins i tot per passar-hi estones de lleure, però els veïns prefereixen prevenir. En la majoria dels casos es tracta de gent jove o de famílies sense sostre. La crisi ha estat benevolent amb el sector turístic del Berguedà i la comarca tancarà els mesos de calor amb un volum de negoci similar al de l'any passat en el mateix període. La crisi ha canviat el perfil del client habitual i aquest estiu la majoria del públic que ha ocupat les places de les cases rurals berguedanes han estat persones provinents de l'àrea metropolitana. Han caigut, en canvi, la clientela internacional i la que viatjava des de fora d'Espanya. Les tarifes han pogut mantenir-se respecte de l'any passat i encara que no han pogut augmentar, han permès mantenir les expectatives de calaix d'uns mesos d'estiu, als quals també ha contribuït la climatologia. El bon temps ha estat un dels factors que ha cridat la gent a disfrutar de l'oferta de natura i esport del Prepirineu i de la gastronomia de la comarca. Del concurs internacional de gossos de Castellar de N'Hug és per José María Pleguezuelos i la gossa Nuca. La gossa Nuca, dirigida pel pastor Josep Maria Pleguezuelos, es va adjudicar ahir el primer lloc de la darrera edició del concurs de gossos d'atura que es va celebrar a Castellar de N'Hug. En total van ser 14 els pastors amb els seus animals inscrits al tradicional concurs que té l'objectiu de demostrar l'habilitat dels animals conduint ramats d'ovelles, així com el de difondre un ofici en clares vies de retrocés. L'únic pastor participant de Castellar de N'Hug, Josep Armengou, va obtenir el tercer lloc amb la seva gossa Boira. El segon va ser per al Florenci Serra i la Perla. Unes 5.000 persones van assistir ahir a la 47a edició del concurs que es va desenvolupar al Prat del Castell. Les proves celebrades al Berguedà són el tercer concurs del Campionat dels Països Catalans. El bon temps ha afavorit la participació a la trobada de gegants que s'ha celebrat aquest dissabte a l'Ametlla de Merola. Es tracta de la 20a edició d'un certamen que enguany ha comptat amb la participació d'un total de 6 colles geganteres i ha estrenat 9 grups de grallers. La trobada va arrencar a 5:45 amb les primeres activitats per a la mainada prèvies a la plantada de gegants. La cercavila pels carrers i places d'aquest nucli de Porreig va començar a les 7 de la tarda i es va acabar amb el sopar geganter i un ball de fi de festa. La trobada ha comptat amb la presència dels gegants d'Andorra, de la veïna vila de Navàs, de Corbera, de Sant Pol de Mar i també de Santa Maria d'Oló. El pavelló Suècia de Berga ha estat l'escenari aquest cap de setmana de l'actuació de la formació Berga Blas Band. La formació procedeix de la localitat sueca de Haugsby, agermanada amb Berga. El concert, organitzat pel Casal d'Europa del Berguedà, va comptar en aquest cas amb el suport de l'Escola Municipal de Música de Berga. La formació sueca ha aprofitat la seva estada al Berguedà per fer una altra actuació a Bagà i també per realitzar una ruta turística pels principals punts d'interès de la comarca. L'actuació de la Berga Blas Band s'emmarca dins el programa d'intercanvis culturals amb aquesta ciutat sueca que el Casal d'Europa vol reactivar ara.
El setmanari patrocina Redacció Berga.